Vestíbul. Atenció, tancant portes. És un gest simple però molt útil per a les persones amb mobilitat reduïda. Fins fa poc no es podia fer a l'estació de metro del Poblenou, però ara s'hi ha instal·lat un ascensor per facilitar-ne l'accessibilitat. També s'hi han construït rampes, eliminat el desnivell de l'andana amb els combois i reformat el vestíbul. Uns 10 anys ja fa que es reclamava i que l'hagin instal·lat, de moment és un primer pas. L'associació de veïns valora positivament les millores, però recorda que l'estació encara no té sortida d'emergència i que de fet només té un accés i no dos com la majoria. És molt concorreguda ja que està a prop de la platja i el barri ha crescut molt en els darrers anys. Per temes econòmics que només podíem muntar l'ascensor. I llavors queda pendent de com a mínim fer la sortida d'emergència a l'altra banda de les andanes. L'estació de metro del Poblenou de la línia 4 era una de les poques que encara no estava adaptada per a persones amb problemes de mobilitat. Les obres han costat pràcticament 2 milions d'euros i s'han dut a terme en poc menys d'un any i mig.